Els escriptors valencians adopten el castellà per a redactar llur literatura sense parar-se a pensar-ho, amb tota naturalitat. La llengua domèstica seguia essent el català, amb poquíssimes excepcions, i no trobaven gens estrany allò de canviar d'idioma per a escriure. Se'ls escapava, d'una part, el fet de la tradició a la pròpia llengua que així cometien. D'una altra, que el castellà manllevat que empraven distava molt de ser el castellà correcte. Alguns d'ells, però, sí que en tenien consciència i tracten de disculpar-se o de justificar-ho. Pel que fa a l'abandonament del català, hi ha qui, com Martí de Viciana, en el Libro de las alabanzas de las lenguas, publicat en 1574, diu que opta pel castellà a fi de fer la seva obra comunicable a muchas otras provincias. Serà la raó més difosa. D'altres hi afegiran algun argument més curiós. Pere Antoni Beuter, quan edita la versió castellana de la seva Crònica 1550, l'exposa en aquests termes. Pues como el tiempo ha traído la diversidad de tantos reinos como en España, se partieron por la venida de los moros en un general y solo señorío, excepto el reino de Portugal. Parece que el mismo tiempo requiere que sea en todas una común lengua, como solía en la monarquía primera de España, en tiempo de los godos. No ens ha de sorprendre, doncs, que un valencià, Josep Esteban Bisbe d'Oriola, quan en 1595 hom projecta una campanya contra la llengua dels moriscos, digui: «Cuando los pueblos están sujetos a un mismo imperio, los vasallos tienen la obligación de aprender la lengua de su dueño». El prestigi de la monarquia absoluta tenia aquestes conseqüències.